El Club Natació Banyoles deixarà de cobrar les diferents activitats dirigides que es fan habitualment a les seves instal·lacions a partir d'aquest mes d'abril, després que l'entitat es veiés obligada a tancar les seves portes el passat 13 de març, un dia abans que el govern espanyol decretés l'estat d'alarma. Des del club creuen que encara és aviat per determinar l'impacte que tindrà aquesta crisi sanitària en els seus ingressos i despeses, perquè no sap quan durarà, però han volgut aplicar aquesta primera mesura. El que sí que ja han decidit és que tot el que són activitats dirigides i això, doncs a partir del mes d'abril ja no es cobrarà res i per tant, bueno, en principi veure cada dia i llavors si ja és possible compensar alguna cosa ho estudiarem tot i evidentment nosaltres som una entitat sense ànim de lucre, per tant el que intentem sempre és equilibrar el pressupost al final de l'any i que igual els ingressos i les despeses, res més que això. No? El president Albert Comas explica que l'aturada gairebé general que pateix tot el país pràcticament no afectarà les obres de millora i condicionament de la zona nord del Club Natació Banyoles que s'estaven efectuant perquè ja pràcticament estaven enllestides i només faltaven retirar l'hangar que hi ha a tocar de l'aigua, una feina que es farà de seguida que acabi l'estat d'alarma. Al mateix temps admet que sí que pot afectar a inversions futures. En les obres de la zona no tindrà cap impacte. Ara bé, en inversions futures que havíem previst així sí que haurem de veure molt bé, veure com quedem econòmicament i veure què podem fer i ser tot el prudents del món. Com es reconeix que pels esportistes i socis de l'entitat es fa feixuc no poder-se exercitar i fer activitat física a l'aire lliure, però assegura que el primer és el primer i que la prioritat és complir totes les directrius que marquen les autoritats. En aquest sentit, explica que s'han vist obligats a suspendre proves esportives com la mitja marató del Pla de l'Estany que es trasllada a l'octubre o la Pam Race Regata, tot i l'impacte econòmic que això pot tenir sobre la comarca, especialment en l'àmbit de la restauració i el turisme.